Des de l'inici de la pandèmia, des del Partit Popular, sempre hem anat defensant que tot d'una que la situació sanitària ho permetés, s'havia de fer feina en la línia d'anar obrint l'economia, i l'economia de les Illes Balears s'ha d'obrir, obrint aeroports i fent que venguin turistes. Sense turistes aquí tots sabem el que passa. Per tant, qualsevol mesura que suposi tornar a posar en marxa aquell sector turístic del qual vivim directe o indirectament tindrà el suport favorable del Partit Popular. Ara bé, també hem de dir que jo avui de matí he estat xerrant amb representants dels hotelers, avui de matí he estat xerrant amb representants dels hotelers i també amb qualque hoteler, que és un dels que en rebrà aquells turistes d'aquell pla pilot, i el que sí s'han queixat és d'anar amb aquelles presses sempre, anar a remolc sempre de les circumstàncies, i que el que sí m'han dit és que haguem-se autoritzat, que encara no està publicat, però haguem-se autoritzat ahir, algun turoperador que té avions sí que podrà fer el millor possible venir aviat, a partir del dia 15, però que hi haurà d'altres que segurament se molt retrasarà, en el qual aquell pla pilot s'enlaça pràcticament en dia 1, que és quan ja se pot obrir directament. Vull dir amb això que aquesta improvisació del govern amb el sector turístic està passant factures a el que és el dia a dia per posar en marxa l'activitat. Jo també vull dir que aquell pla pilot que surt del propi sector, és vera que ja m'ho han confirmat i m'ho havien confirmat el propi sector, que fa setmanes que hi feien feina, que intentaven treure endavant i que no hi havia cap possibilitat ni una, però també hem de reconèixer una cosa, i és que Itàlia va obrir dia 3 i Grècia obrirà també dia 15. Això vol mos dir que aquella declaració de quarantena que va fer en Pedro Sánchez el que va fer va ser espantar molt de turistes que potser haguessin tingut l'opció de venir a Balears i se van redirigir de cap a Itàlia o de cap a Grècia, i això ho diuen els propis hotelers en els que he parlat. En qualsevol cas, estan davant una mesura que encara que sigui més simbòlica quasi que altra cosa, sempre és positiu, malament no sigui suficient ni molt manco, però la pregunta important aquí és: i després què? I a partir del dia 1 de juliol què? Perquè amb una prova pilot en 6.000 turistes, com vos podeu imaginar, això no és per posar-hi tampoc com anirà tota la campanya. A nosaltres el que ens preocupa és, a partir del dia 1 de juliol, quines previsions té la senyora Armengol? Quines previsions turístiques té? Quants hotels creu que s'obriran? Perquè això, estic segur, si no, seria molt estrany que ella no hagi fet un recompte amb el senyor Negueruela dels hotels que fan comptes obrir en determinades condicions. Per tant, se tracta que ens diguin quins hotels i també quins turistes hi haurà de cara a aquesta campanya. Per tant, per això, com dic, estan davant una mesura que és simbòlica, que s'ha retrasat massa, que, com diu el propi sector, les fan anar contra rellotge, que com que és una mesura que sempre suposa anar per endavant, nosaltres sempre l'apoyarem, tot i que sigui insuficient i arribi tard, però aquí l'important és veure a partir del dia 1 de juliol, que és quan ja s'obriguen. Malament teníem en retras en relació a altres destins turístics d'Europa, com Itàlia i com Grècia, a veure què ens espera, quina campanya ens espera, que ara ja hi som damunt.